Gonsi, vas tornar a la banda per a tocar la trompeta, però me has acabat tocant el cor. Recordo aquell dia que vas entrar a l'assaig com si fos ara mateix. Anaves xerrant amb algú, que no recordo qui, i rient. I vas passar per davant meu deixant una oloreta i, de veritat, vaig sentir un no sé què, que suposo que devia ser això que diuen sobre l'amor i la química. I xerrant, mos vam anar fent amics. Jo cada dia em sentia més a gust al teu costat, fins que em vaig adonar que m'estava enamorant. Al principi no sabia exactament què em passava, però parlant amb una amiga molt especial, al Pouet mentre mos fumàvem un cigarro, em va fer obrir els ulls i em va animar a fer un pas endavant. Sincerament, aquell 25 d'abril de 2010 no m'ho hagués pensat mai que acabaríem casant-nos. I 8 anys després, aquí estem.